Bona tarda. Soc la Toni Rodríguez Juste, la ponent de la secció d'Arts Visuals de l'Ateneu. Aquest mes de novembre hem organitzat com a acte destacat els aforismes de l'artista Miquel Barceló, diàleg entre el pensament clàssic i la pintura. Aquest acte està dedicat a l'àmbit de la bibliografia, bibliofília. Donem la benvinguda als nostres convidats, al periodista i escriptor Josep Maria Martí Font, que conduirà la conversa, la periodista i crítica d'art Montse Frisac i l'editor de l'obra Raül Garragasait, que dialogaran sobre el pensament clàssic, la literatura i la pintura en l'àurea dicta de Miquel Barceló. Sisplau, el Raül, pots pujar? Em plau presentar-vos al Raül Garragasait, que és el president de la Casa dels Clàssics i que ens explicarà molt breument què és la Casa dels Clàssics i sobre aquesta primera obra d'artista que han publicat, sobre la qual parlarem tot seguit. Moltes gràcies a l'Ateneu per acollir aquest acte. La Casa dels Clàssics és una institució nova que té una llarga història al darrere. És una institució que sorgeix de la col·lecció Bernat Metge de clàssics grecs i llatins, que és gairebé centenària, va ser fundada el 1922. I és una institució, la Casa dels Clàssics, que neix amb la voluntat de recuperar l'empenta inicial de la Bernat Metge, que no era només la voluntat d'editar obres clàssiques, de traduir els grecs i els llatins al català, sinó que incluïa també la voluntat de convertir els clàssics en una força viva en la cultura contemporània, de contribuir a enriquir la cultura, de contribuir a fer-la més profunda, a fer-la més original, a fer-la més seriosa. La Casa dels Clàssics sempre la presentem com un projecte de creació, pensament i difusió dels clàssics universals. Diem creació i pensament perquè el que volem fer nosaltres amb els clàssics és justament posar-los al centre de les energies creatives d'avui. Volem que els clàssics no siguin només una mena de text fix per conservar, sinó que siguin llegits, que siguin interpretats i que els artistes d'avui, els creadors d'avui, entreguin energies per fer una obra més potent, més ambiciosa i més profunda. I diem pensament, naturalment, perquè els clàssics han donat forma al pensament, al nostre pensament, i són textos que sempre desafien les nostres idees assentades, que sempre ens fan mirar-nos a un mirall per veure'ns amb les nostres virtuts i amb les nostres tares, d'alguna manera. El llibre que presentem avui, l'Àurea Dicta de Miquel Barceló, és la pedra fundacional de la Casa dels Clàssics. La Casa dels Clàssics, amb aquests tres conceptes, creació, pensament, clàssics universals, segurament no podia trobar cap altra millor manera de presentar-se al públic, perquè aquesta obra de Miquel Barceló és un exemple justament de fusió, de creació, de pensament i de clàssics. És la pedra fundacional i també és un projecte de mecenatge, perquè amb aquesta obra el que pretenem és finançar totes les activitats que durà a terme la Casa dels Clàssics, que són, d'una banda, activitats editorials, de publicació de llibres, i també activitats de difusió, de pensament, de creació, de menes molt diverses, des de conferències fins a passejos, fins a un festival dedicat a la creació al voltant dels clàssics. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Sí. Ara donem pas al documental L'Àurea Dicta, de Miquel Barceló, del director Marc Puig, i que tracta sobre el procés de creació i l'edició del llibre.
El llibre Àurea Dicta és el projecte més important i més ambiciós de la Casa dels Clàssics, en el qual hem treballat un any i mig, juntament amb l'artista Miquel Barceló, 3 vegades Premi Nacional d'Art. És un recull de sentències de l'antiguitat, sobretot de sentències del món romà, que han quedat gravades en la memòria de les generacions a través dels segles i que han estat reinterpretades i reaprofitades en molts sentits. Era com a revisar un poc totes el que és la nostra cultura d'una manera ampla, no? I les cites són fantàstiques, saps? En fi, vaig començar a trobar unes coses que no... algunes que havia conegut i havia oblidat i coses que no, altres que no havia conegut mai, en traduccions sorprenents i boníssimes, i em feia gràcia això. Una pàgina contamina l'altra perquè quan es tanca fa taques o travessen, saps que les gotes de tinta entren dintre del plec, hi ha moltes imatges de que saps, el color s'enganxa d'una pàgina a l'altra, o passa d'una, així tot en el llom, accidents així n'hi ha moltíssim. De manera que el llibre conté la pròpia història del llibre. El que notes de seguida, quan treballes amb el Miquel Barceló, i si coneixes una mica l'obra, és que estima els llibres, li apassiona el paper, li apassiona guixar, tacar, tocar paper. Una de les coses que de seguida ell mateix ens va comentar, primer, hem de respectar totes les taques, totes els elements que es produeixen perquè vas pintant directament sobre el paper, és aquesta cosa, no? I també alhora la possibilitat de que si en algun moment hi havia alguna intervenció de manipulació de paper o així, que tot era possible, no? I ell de seguida va dir, diu, és que hi ha un lloc que hi ha una màscara i els ulls han d'estar foradats. Aquí jo crec que el Barceló ha estat molt intel·ligent en el sentit de plantejar unes imatges que dialoguen amb les frases, no que il·lustrin o representen allò que ja llegeixes. Llavors jo crec que això li dona al llibre una intensitat que jo crec que el lector primer, en alguns casos, es desconcertarà i li farà mirar-ho diverses vegades i li farà pensar per què amb això posa aquesta imatge. I això és un gran encert del llibre. Una de les idees d'aquest projecte és promoure llibres d'artista, promoure llibres de bibliòfil, com el de Miquel Barceló, de manera que aquests llibres permetin, doncs, que aquesta institució continuï desenvolupant les seves tasques, per exemple, continuï publicant els llibres de la Bernat Metge, o continuïn publicant altres llibres de clàssics universals. El que volem és donar vida als clàssics i fer que artistes d'avui dialoguin amb els clàssics per tornar a presentar-nos-los i que la ciutadania actual pugui veure d'ells per pensar i reflexionar sobre el present i el futur. Thank you.
tot seguit comencem la conversa sobre l'obra, L'aura edicta de Miquel Barceló, del seu primer llibre, Bibliòfil, en català, i el projecte editorial més ambiciós de la seva carrera. Una reinterpretació de l'aura edicta que l'artista mallorquí va estar durant més d'un any i mig bussejant entre els aforismes de l'antiguitat clàssica, on una obra d'art única, on la pintura, literatura i edició dialoguen d'igual a igual. La durada d'aquesta conversa serà de 40 minuts i al final hi haurà un torn de preguntes de 10 minuts aproximadament. Si us plau, els ponents poden pujar a l'escenari. Gràcies. Bona tarda a tothom. Se sent? Sí, molt bé. Bé, aquesta obra que tenim a darrere, i, bueno, que no tenim a darrere, que tenim aquí al costat, a darrere està la imatge, està atravessada per quantitat de coincidències, quantitat d'interpretacions que la fan no tan sols un clàssic llibre il·lustrat per un artista, que és un gènere que ve de lluny i que tots els artistes, un moment o altre, o moltíssims artistes, han fet obres il·lustrades. I el mateix Barceló va fer la Divina Comèdia, ha fet el Faust, etc. Sinó perquè aquest és un llibre que no és cap llibre, primer de tot. És a dir, no té un argument. És un llibre que en si mateix és un original perquè és una tria d'una tria. La primera tria la fa el Joan Estelrich com a part de la col·lecció Bernat Metge, fa una tria d'aforismes, i el Barceló ha fet una segona tria d'aquesta tria, per tant, no hi ha un referent que pugui haver-hi, és quelcom que és original en si mateix. Després té un altre element molt interessant, i és el fet de que té un origen, un de tants orígens, probablement una de les raons per les quals el Miquel es deixa convèncer per fer aquesta feina, i és que l'editor Joan Estelrich, que és l'editor que Cambó posa a càrrec de la Bernat Metge, és del seu poble, de Felanitx. Per tant, hi ha una relació familiar. El Miquel Barceló de seguida sap qui és l'Estelrich, perquè viuen quatre cases més enllà i perquè les famílies es coneixen de generacions. Hi ha aquest element referencial d'algo tan important com va ser la col·lecció Bernat Metge en el món de la parla catalana, i per tant l'Estelrich és una figura capdalt a Felanitx i a Mallorca, naturalment, però especialment en el seu poble. No? Això fa que tingui també un element més entranyable, més íntim, de cara al propi Miquel Barceló a l'hora d'entendre què és el que Estelrich, que era un home que és l'epítom del noucentisme, en tenia pel món clàssic, que era el que era el noucentisme, el classicisme. No? I en aquest sentit, parlant amb amics de Barcelona, que també són de Felanitx, l'Andreu Manresa, el periodista Andreu Manresa, de seguida el primer que em va dir és: recorda que som tots tres del mateix poble, per tant, aquí tens una clau per entendre com es veu el món des d'una illa del Mediterrani, i com des d'aquesta illa s'interpreta el que ens ha arribat fins ara. O sigui, perquè si algú tenen els clàssics i si algú té aquest llibre, és que els aforismes i la cultura clàssica naturalment no ens aporta res de nou perquè som fills d'ella, però quan tornem a les fonts ens fa veure la frescor que tenen els pensaments quan surten en el primer moment i després com es desenvolupen. No? Bé, podríem parlar de moltes més coses abans de donar la paraula que a les persones que pràcticament portaran la conversa, perquè ells són els experts, no pas jo, però voldria afegir que aquí les notes que havia pres se m'han... Ah, sí, volia afegir una anècdota que em lliga amb el Miquel Barceló,
I és que l'any 1978 jo tenia una galeria d'art aquí a Barcelona, al carrer Assaonadors, cantonada Blanqueria, en el que abans es deia el barri de Ribera, ara es diu el barri del Born. I vaig fer una exposició col·lectiva d'un grup de mallorquins que es deia Neo de Suro, entre els quals hi havia un jove artista que es deia Miquel Barceló, que no era ni de lluny el més conegut d'aquesta colla d'artistes, i que va presentar una peça, aleshores el Barceló era encara conceptual, i va presentar una peça molt, molt orgànica, que era una capseta de plàstic amb una pota de gall, de pollastre, amb un cotó que es podria, no? I s'anava podrint, i s'anava podrint, jo la vaig portar a casa i es va anar podrint i un dia va desaparèixer perquè algú va pensar que allò feia massa pudor i ja no la vaig tornar a veure. I ahir a l'Andreu Manresa li vaig explicar i em va dir: llàstima, perquè la setmana passada a internet es va vendre una per 20.000 dòlars. Ho sento per la pota de gallina, però bueno, aquesta és l'anècdota. Després, l'altra qüestió també que travessa aquesta feina és, òbviament, com ja s'ha dit, l'amor del Miquel Barceló pels llibres, pel paper, però especialment pels llibres, per la literatura, pels clàssics, per tota mena de llibres. I això és algo que ell deixa clar i present des dels primers moments de la seva carrera, sobretot del moment en el que realment es converteix en un nom conegut en el món de l'art, que és quan fa la famosa sèrie de les biblioteques que tenen els llibres que està llegint escrits als lloms, que és una sèrie molt coneguda i que ja deixa claríssim quin és el seu món i com ell s'alimenta de llibres, perquè el Miquel s'alimenta de llibres més que qualsevol altre pintor. Jo crec que és un cas excepcional en aquest sentit. I ja deixat aquest punt, li passo la paraula perquè ella ens parlarà d'aquests llibres, precisament. Sí, jo crec que en el Barceló, si li preguntéssim, en un moment molt extrem de la seva vida, li preguntéssim què ets, com t'has de definir, crec que es definiria abans com a lector que no com a artista. És una sensació que sempre he tingut perquè de vegades, fins i tot com parlant amb ella quan l'entrevisten, no passa més de 2 minuts fins que Barceló citi un llibre o citi un escriptor o alguna cosa que acaba de llegir. No? Josep Maria Martí Font parlava d'aquesta sèrie que dels anys, a principis dels 80, de les biblioteques, que anava una mica paral·lela amb una altra sèrie de grans galeries, de museus, que era meravellosa, del Louvre, que això és, aquestes pintures van ser les que van col·locar a Barcelona en l'àmbit internacional i el van convertir en una estrella en aquell moment, una estrella rutilant, jove, una mena d'enfant terrible, perquè a més estava fent un tipus de pintura que en aquell moment doncs, no estava massa de moda, diguem-ne, aquesta figuració amb aquesta obsessió pel coneixement, no? Perquè per Barceló la pintura és una forma de coneixement, de la mateixa manera que és la lectura, o sigui, no hi ha parelles del mateix. I són vasos comunicants. Però la base, jo, vaja, posaria en el foc que la base, si li preguntéssim a mi, jo crec que estaria bastant d'acord, la base de tot és sempre la literatura, la paraula escrita i l'objecte del llibre. L'objecte és molt important. Per això és molt natural que Barceló participi en un projecte com aquest, perquè ja heu vist les imatges com manipulava, no? El llibre ho fa amb amor, ho fa amb passió, no? Estic recordant ara una de les pintures que diria que és de la col·lecció de la Caixa, de biblioteques, que és com si fos una habitació de casa seva a Felanitx, plena de llibres, però estan desordenats en el terra, als cantons, un gran finestral que dona al mar, perquè és aquesta, sempre el mar és molt important, l'aigua, el mar la Mediterrània, no? per una persona de Mallorca, això és fonamental. I ell s'autorretrata a la part lateral, petitonet, despullat, i es veu clarament que està tenint una erecció.
a mig d'aquella mena d'orgia, per ell és com una orgia, no? Tota aquella acumulació de coneixement, no? Per ell és molt important. En aquells moments dels 80, quan Barceló fa aquesta sèrie, es va etiquetar que era el moment de la postmodernitat, no? Que va passar com molt ràpid. Que era aquell moment en què arquitectes, pintors, escriptors, fins i tot filòsofs, tornaven a reivindicar la tradició i es creava a partir dels retalls de tota aquesta tradició. I pintor està, Barceló està totalment emmarcat dins d'aquesta tradició. Juntament es va parlar juntament amb altres moviments europeus, per exemple, recordo els transavantguardistes italians, hi havia l'Enzo Cucchi, el Mimmo Palladino, que feien una pintura molt semblant, que també recuperava, per exemple, els italians recuperaven molt tota la tradició grecoromana, introduïen les ruïnes a les seves pintures, introduïen la figura del Minotaure, per exemple, que també és molt important en Barceló. I llavors a Alemanya també parlaven dels nous salvatges, que també tornaven a recuperar tots aquests elements, el que passa que ho feien no d'una manera, diguem-ne, tradicional des del punt de vista tècnic, sinó que incorporaven tècnicament totes les innovacions que havien fet els pares d'ells, és a dir, els Tàpies i companyia, tots els informalistes, tot el tema de la matèria, incorporaven aquestes innovacions, però en canvi els temes eren tradicionals. Això a Barceló no ho ha deixat mai de fer. És a dir, ell ha continuat recuperant els gèneres de tota la vida, diguem-ne, sobretot del barroc, perquè jo crec que Barceló és més forta encara la tradició del barroc que no la tradició de la cultura clàssica, grecoromana, i recupera sobretot el gènere de la natura morta, fins i tot els temes, el fet que aparegui, que també apareixen aquí, les calaveres, les vànites. També cultiva el retrat d'una manera com bastant clàssica, diguem-ne, encara que crec que en aquest cas no se n'ensurt tan bé com amb la natura morta. I, evidentment, el paisatge, perquè és un paisatge sempre... però un paisatge que és com detallat, no? Paisatge com de fragments d'oceà, amb molts detalls d'animals. I si connectem amb la tradició romana d'un llibre com aquest, no? En Barceló és superimportant, jo crec que la influència del De rerum natura de Lucreci és fonamental. Jo crec que si hagués de fer un segon projecte en Barceló, l'hauríeu de fer amb aquest llibre, perquè fins i tot té alguna pintura que porta aquest nom i és evident en el tractament que té dels elements de naturalesa, de tota la part de com... de que tot és efímer i que la matèria es destrueix perquè torna a donar un altre tipus de matèria. Això és fonamental en la pintura de Barceló. Tornem a la pota del pollastre podrint-se, no? I aquest element de Barceló com a pintor barroc, que trobo, jo estic totalment d'acord, no fa que no sigui al mateix temps, com a pintor pot ser barroc, però la seva aproximació literària jo penso que cau cap al classicisme. Has parlat dels retrats. Jo he vist recentment retrats d'escriptors, per exemple, hi ha un retrat del Vilamates i el Paul Woolf, per exemple, i el del Patrick Modiano, que l'acaba de fer fa poc, amb el qual ha establert una amistat molt, molt intensa, sembla ser. És a dir, que retrata amics com els pintors de tota la vida, per entendre'ns, no? Són relacions molt personals i és una manera de plasmar una amistat. En quant a el nivell de... L'altra cosa que té aquest llibre, volia dir, és que en comptes de ser un clàssic il·lustrat, en el qual el pintor bàsicament il·lustra una acció, una representació del Quixot i els Molins, o el que sigui, aquí no és el cas. Aquí és una idea, és un concepte, és una manera de veure el món a través d'un aforisme, naturalment. I això ens podries explicar tu com funciona. Gràcies.
Bé, al darrere del llibre del Miquel Barceló hi ha l'edició dels Aure Edicte de la Bernat Metge de 1960, que és un volum que aplega uns 2.600 aforismes. Són alguns de molt cèlebres de l'estil de Coneix-te a tu mateix o de L'home és un llop per a l'home, per exemple. D'altres que no són tant, com Ningú no pot portar gaire temps una màscara o L'abisme atrau l'abisme. Per tant, hi ha tant frases com lluminoses, en certa manera, que celebren la raó humana, la saviesa humana, el seny, com d'altres frases que exploren zones més fosques. Aleshores, el Miquel Barceló, quan va tenir el volum original titulat Aure Edicte de la Bernat Metge, que són aquests 2.600 aforismes, em va fer una primera lectura molt ràpida i va començar a encerclar i a rebutjar, a fer una tria personal, una tria d'aforismes, que a més la lectura dels clàssics sovint té una cosa, que és que fa la sensació que entrem en un terreny conegut, en un terreny, tenim de vegades la sensació de déjà vu fins i tot, però alhora descobrim un terreny. Hi ha les dues sensacions alhora, no? La sensació que allò forma part de nosaltres i la sensació que com pot ser que no coneguéssim allò més bé, no? O com pot ser que no en coneguéssim tots aquells racons. És una mica la sensació que explica el Miquel Barceló quan va treballar amb aquests aforismes. Aleshores, ell em va triar uns 600 i a partir d'aquests 600 va fer aquest llibre. I és molt interessant la manera com el va fer, perquè sovint les obres de bibliòfil venen a ser una mena d'antologies, no? S'agafen pintures que tenen un origen independent, s'ajunten, s'apleguen i se'n fa un llibre de bibliòfil. No és el cas d'aquest llibre. De fet, Miquel Barceló va treballar amb la idea del format llibre, del llibre objecte, des del primer moment. O sigui, no hi ha... Ara això se'm... Sí? Se'm sent bé? No, aquí no hi ha pintures de Barceló fetes en un altre context i després posades aquí, sinó que totes sorgeixen des de la voluntat i des del projecte de fer aquest llibre. I la manera com ho va treballar, això també és interessant. S'ha vist una mica el documental, però em sembla que val la pena insistir-hi. En Barceló no va treballar damunt de fulls en blanc, sinó que va treballar sobre una maqueta del llibre. O sigui, li van passar les pàgines del llibre en aquest mateix format, amb el text ja maquetat, amb el text dels aforismes que havia triat ell, i a partir d'aquesta maqueta ell va començar a omplir les pàgines de colors, de dibuixos, d'imatges. I això li va permetre diverses coses. Primer, aquesta relació amb el text, que és una relació sensual gairebé d'envoltar el text, de jugar-hi, de ballar al voltant del text. Una altra és que va aprofitar totes les característiques del format llibre per enriquir-ho com a recurs pictòric. Per exemple, hi ha moltes dobles pàgines d'aquest llibre que aprofiten el plec central per crear una simetria. Aleshores, ell, per exemple, pintava una pàgina, tancava el llibre i després, amb el que havia passat d'una pàgina a l'altra, completava la pintura. Totes aquestes coses, després també hi ha naturalment les petites intervencions, els ulls foradats que permeten veure el text de sota, hi ha algunes pàgines que tenen elements enganxats, són tot d'elements que només serien possible en un format llibre, en un llibre objecte. Per tant, això, en certa manera, és un elogi del format llibre. Lliga amb la sèrie de les llibreries justament perquè revela aquest amor pel llibre objecte, també, per les possibilitats que té aquest objecte. I justament això ho fa en un moment de virtualitat, no? En un moment en què les lectures solen ser amb pantalles de colors que després desapareixen, i el que s'insisteix en aquesta obra justament en el valor material, en el valor sensual que té aquest objecte. Això d'una banda, alhora, per això, i no, sembla que és contradictori amb el que acabo de dir, però en realitat jo crec que no ho és, va més enllà del llibre en el sentit que això, en conjunt, és una obra de Miquel Barceló. Fins i tot té una certa qualitat escultòrica, aquest estoig de fusta d'avet que es converteix en un faristol i que té aquests peixos no, amb incisions fetes directament sobre la fusta. Per tant, sorgeix d'aquest format llibre, d'aquest objecte de llibre, però alhora, més que un llibre més fins i tot que un llibre de bibliòfil, és una obra de Miquel Barceló, tot el conjunt. Sí, has apuntat una cosa que el fa bastant original, aquest llibre, i és el fet que en realitat és un facsímil.
És a dir, no estem parlant aquí d'un llibre pel qual s'han fet unes il·lustracions, sinó d'un facsímil d'un llibre únic, de la mateixa manera que un Beatus o que qualsevol llibre dels monjos de l'edat mitjana, que després ara es reprodueixen com a facsímils, però que tenen aquest component únic, que és el fet de que està fet, que és l'objecte el que mana, no la reproducció seriada. Seria pre-Gutenbergià aquest llibre, d'alguna manera, no? En el sentit de que primer es fa l'objecte i després es reprodueix aquest objecte. I això el fa realment diferent d'altres edicions de llibres il·lustrats. No sé si tu podries entrar en el tema de la tradició i a veure com encaixa el llibre del Miquel. Sí, sí, sí. Abans parlava de la influència del darrer Om Natura en el Barceló, que jo crec que és fonamental. Però he trobat, buscant coses sobre Barceló aquests dies, he trobat una cita de Plini, de la Història Natural, que descriu a un pintor grec que va ser molt famós a la seva època, Pireic, del qual, com passa amb tota la pintura grega, doncs no coneixem la seva obra, però es veu que va ser un pintor molt famós al seu moment. I Plini descriu a Pireic de la següent manera. Diu, es va ocupar de temes senzills, en canvi. Va assolir, dins de la senzillesa, la màxima glòria. Va pintar barbaries i sabateries, ases, comestibles i coses semblants, i per això se'l va anomenar pintor de coses baixes, mostrant en tot això una habilitat consumada perquè aconseguia vendre aquestes pintures a un preu més alt que els dels millors quadres de molts pintors. Tinc una mica la sensació com si Barceló, en certa manera, estigués emulant aquest Pireic desconegut, no? Com si fos gairebé com una reencarnació, perquè aquesta tradició de que parlaven, sobretot la barroca, de representar les coses més quotidianes, sobretot les coses vives que hi han mort, és una constant en tota l'obra de Barceló, com feia el Pireic, no? Que diu aquí que no? Feia comestibles i coses baixes, no? Jo crec que el Barceló és un pintor de coses baixes, com ho eren els barrocs, i és un pintor de coses baixes que, en canvi, al darrere està amarat d'alta cultura, no? És com, hi ha sempre com aquesta dualitat en ell, que fins i tot és aquesta dualitat està també present en la seva personalitat, no? Que veus com un noi que sembla que no acaba de fer-se gran mai, no? Passant els anys i sempre està igual, és un noi petit i amb cara de nen, no? És aquesta cosa d'enfant terrible i molt arrelat a la terra, molt arrelat a la illa, i en canvi després obre la boca i és una persona cultíssima, no? I aquesta dualitat està sempre present en Barceló. I aquest pes del classicisme, però ja et dic, en totes les èpoques, en certa manera. I també hauríem de parlar del pes del classicisme del segle XX. De la mateixa manera que, és a dir, el pes de les avantguardes històriques, que en contra del que es pot semblar a primera vista, també està amarat de classicisme. Estic pensant, per exemple, la pintura de Giorgio de Quirico, de Max Ernst. Aquesta línia connecta perfectament amb Barceló, aquests avantguardistes dels anys 20 i 30. I tota la tradició, evidentment, Picasso, és importantíssim, que és un clàssic també, i que ell també, és a dir, continua la línia, no? Picasso també tracta aquests temes clàssics, el Minotaure, entre els seus gravats. És a dir, que hi ha aquesta connexió amb avantguardes històriques, Picasso i l'informalisme. I ell no... El més curiós és que, de vegades, en alguns artistes contemporanis sembla que no està massa ben vist parlar de que tenen influències clàssiques, com si no fos prou modern. En canvi, Barceló, això per ell és un orgull, i a més en fa gala.
fa gala de sempre. I es distingeix de certs sectors de l'art contemporani que no tenen en compte tant la tradició. Ell en fa gala. Estic recordant ara quan Barceló va participar a la Bienal de Venècia l'any 2009, va estar en el pavelló espanyol, que justament en aquella edició de la Bienal ell era l'únic pintor representat a la Bienal de Venècia en els pavellons estatals. En tots els, no sé si hi ha un centenar de països que participen a la Bienal cada any, ell era l'únic pintor. I a més era un pavelló en el qual estava ple de retrats, natures mortes, i tothom deia, hòstia, Barceló, que ets l'únic pintor que hi ha a la Bienal, no? No et sents... Estava encantat de la vida. Estava encantat de la vida. I com si se sentís contracorrent, no? No, és que això és, jo no penso... per mi la tradició és molt important i no... i la reivindicaré sempre. Jo crec que amb les seves lectures i amb aquesta mirada a la tradició, a Barceló va crear un llenguatge visual, un vocabulari, diguem-ne, un vocabulari formal, que està molt present en aquest llibre. I no ha renunciat, continua utilitzant aquest vocabulari, i un Barceló sempre és molt reconeixible. Quan fa, diguem-ne, pintures emplastades amb molta matèria, és molt reconeixible, i quan fa aquest tipus d'il·lustració com més aiguada, també. Perquè ja ha creat el seu vocabulari formal amb aquesta... amb tota aquesta tradició i tot el seu coneixement, i d'aquí... I ell fa això i se sent... I és natural per ell fer aquest tipus de coses. I en aquest sentit va contracorrent. I també paga un preu car en el sentit que molts sectors de la contemporani aconsellen un retrògrad. Això és així. Sí, estic d'acord amb aquesta visió d'en Barceló, perquè ara estem parlant d'un artista ja fet, d'aquest artista que parlàvem als anys 70, als 80, quan es dona a conèixer, amb aquestes sèries de les galeries, de les llibreries, etc. Després ve tot el període africà, que està molt present en aquest llibre, tot el que és el paisatge africà torna a sortir una i altra vegada, és una troballa que ell mai torna a deixar després d'aquesta experiència. De manera que en aquest llibre es troba realment el Barceló gairebé esfèric, perquè recull, perquè com que ja és un pintor fet, que ja no està explorant, sinó que està desenvolupant el que ja ha trobat, el seu món expressiu, doncs ara el que tenim són evolucions d'aquest llenguatge, i concretament els paisatges africans surten una i altra vegada en aquest llibre, com surten, per exemple, les natures mortes. Òbviament, les natures mortes són un fet que està constantment present i que aquí sí que es pot considerar un pintor barroc, naturalment. No només és clàssic i en pintura i en il·lustració. Barceló, per mi, de tot el que l'he vist, la seva gran obra mestra és una obra de teatre. És la Fantàstic. Si algun dia el tornen a passar, si no l'heu vist i algun dia, alguna vegada l'han passat en el Canal 33, no us el perdeu, es diu Paso Doble. És una obra de teatre d'una hora de durada, amb un coreògraf francès, en el qual es pinta una... Bueno, es pinta, és un dia. Es fa una obra, un gran Barceló, en una hora, i es fa amb el cos. Es fa amb fang, amb pintura, i ells dos ballant, diguem-ne, amb una mena de mímica sense música, creen una obra. Cada vegada que representaven aquesta peça es creava una obra nova amb el cos, que és una cosa gairebé telúrica, que és molt Barceló, això, aquesta cosa gairebé primitiva, no? té aquest punt primitiu, perquè també una de les seves tradicions és precisament l'art primitiu. Llavors, amb fang, amb les coses, amb els elements més simples de la natura, no? Per mi,
cada vegada que es representava aquesta peça, clar, l'obra era diferent, però és destruïda al final. És una gran performance, és a dir, qui connecta amb l'art conceptual del qual ell va fer-ne quan era jove, en els primers anys abans de, com comentava abans el Josep Maria, connecta però amb gran format, en format teatral, no? I no deixa de ser un Barceló. És un Barceló, el que passa que és un Barceló gestual, un Barceló en el qual ell mateix és actor, és ballarí, i ell va creant i va pintant en directe. Per mi és la seva gran, fins ara, la seva gran obra mestra. Sí, i això entronca molt bé amb aquest artista multifacètic que és, que possiblement perquè ve d'aquesta primitiva tradició conceptual amb la qual el primer que apareix és la idea, i després ell amb les seves tècniques desenvolupa el que faci falta, li permet ballar tots els números del ball, no? Però poder ara podríem passar una mica més al contingut del llibre aquest, i m'agradaria que ens expliquessis sobre el teu punt de vista com analitzes tu la transcripció que ell fa de determinats aforismes, els que trobis més adients. Bé, hi ha una... Per arribar aquí faig un recorregut una mica més llarg, reprenent el fil que deies, Montse, de Lucreci, que és molt interessant perquè, a més, hi ha una casualitat, que és que Aurea Dicta és d'un vers de Lucreci. Aurea Dicta vol dir paraules d'or, que surten en el poema de Rerum Natura, i els responsables de la primera edició del volum Aurea Dicta de la Bernat Metge van prendre aquestes paraules en el sentit de sentències destacades, sentències doncs, impressionants de l'antiguitat. Aleshores, en aquesta tradició de Lucreci hi ha una cosa que em sembla bàsica de Barceló i que més lliga amb totes les èpoques que heu anat esmentant. Lliga amb l'època més conceptualista, que de fet posa molt èmfasi en tots els processos de putrefacció i de degradació, no? Que és una cosa que després va sortint en tota la seva pintura. Que és el fet, és aquesta tradició clàssica que està molt ben representada en Lucreci, però que no només és Lucreci, que és la tradició clàssica del materialisme sensualista. Lucreci explica com els àtoms de la matèria s'uneixen i se separen, i per tant els mateixos àtoms poden fer aparèixer ara un peix, ara una persona, ara un núvol, ara doncs, un altre objecte. De fet, Barceló també té quadros... Recordo, per exemple, els quadros que de vegades em sembla que es titulen grums o grumolls, ara no me'n recordo, que són representacions molt matèriques, no? com àtoms de matèria repartits pel quadre. Després té altres quadros que dibuixen remolins, una sopa, no? que es va remenant, que de fet és una imatge també que ve de la filosofia presocràtica, no? del remolí de la matèria que va formant els diferents fenòmens. Per tant, hi ha tota aquesta llarga tradició que li arriba d'alguna manera, segurament sobretot a través de Lucreci, i que es troba tant en el Barceló més jove, que juga a fer servir formigues i a fer servir doncs, potes de gall en putrefacció, com en el Barceló ja més pintor, per dir-ho així, més pintor representatiu, que és un Barceló que li encanta pintar tomàquets, li encanta pintar peixos, li encanta pintar elements materials que es manifesten en tota la seva sensualitat, amb una sensualitat que de vegades és incòmoda, fins i tot, que pot ser una mica repugnant, no? però que alhora és una celebració de la matèria. I això li arriba més a Barceló. Hi ha tota una tradició que és illenca, que és mallorquina i que lliga amb el noucentisme, que és, per exemple, la tradició de Miquel Costa Llobera o de Salvador Galmés o de Llorenç Ribé, que va ser també col·laborador de la Bernat Metge, que és una tradició que descobreix en el paisatge de l'illa, en la sensualitat del paisatge de l'illa, del mar, dels pins, de tot el que es veu, de tot el que ens arriba a través dels sentits, que en aquest paisatge hi veu una reencarnació, una continuació de l'esperit clàssic. No? De fet, el noucentisme, una de les operacions que va fer el noucentisme, que avui va tenir tant d'èxit que avui en sembla evident, però que no era necessàriament evident, una de les operacions que va fer era dir que els clàssics i el Mediterrani i el paisatge lluminós del Mediterrani eren el mateix. No? Avui aquesta imatge ens costa molt dissociar-la, però de fet no era necessària, no calia anar necessàriament per aquí. No? Per tant, tots aquests elements acaben confluint en aquesta obra
que és molt material, que és molt de la sensualitat, no? I que lliga doncs, tots aquests elements. Aleshores, la manera com ell tracta cadascun d'aquests aforismes, de fet, no hi ha una fórmula, no hi ha una recepta que s'apliqui en el llibre d'una manera sistemàtica. El que sí que es pot dir que hi ha és un joc constant entre el vocabulari de Miquel Barceló i aquesta saviesa mil·lenària, aquest destilat del món clàssic que són els aforismes d'Àurea Dicta. Per exemple, hi ha un nosce te ipsum, que és el coneix-te tu mateix, la màxima dèlfica, que de fet nosce te ipsum és la traducció llatina del Gnosis Auton, que ja havia circulat molt a Grècia, i surt aquesta màxima i ell al costat, Barceló el que hi pinta és un autorretrat, un més de la seva llarga sèrie d'autorretrats, que a més en aquest cas té un nas llarg de Pinotxo, no? De mentider. N'hi ha un altre, per exemple, que és com més amunt pugis, més avall baixaràs, no? Més dura serà la caiguda. I el que dibuixa Barceló, no sé si ha sortit aquest, no sé si ha sortit ja. Sí, és aquest, exactament, és aquest d'aquí. Doncs, i el que dibuixa és una imatge, aquella de l'home assegut al precipici, que és meravellosa perquè hi ha la idea de risc, però hi ha la idea de contemplació alhora, no? I és aquell home arriba un moment, o aquella persona arriba a un lloc que és perillós, que és un lloc que el pot abocar a una caiguda definitiva, catastròfica, però alhora que ha trobat un punt de pau, de quietud, de calma, que permet contemplar, que és una de les... De fet, contemplació també és una de les idees d'aquesta visió noucentista que lliga els clàssics amb el Mediterrani. Per tant, el que hi ha no és... És això que dèiem, ja s'ha dit, no són il·lustracions en el sentit clàssic, sinó que hi ha un joc entre aquest vocabulari de Barceló, que a més té una llarga profunditat perquè ja el coneixem i perquè el podem relacionar amb els altres quadres que ha fet, i un joc entre aquest vocabulari i un altre vocabulari que també té una llarga tradició al darrere. En aquest cas, per exemple, es veu com aquesta llarga tradició clàssica també lliga amb el vocabulari africà de Miquel Barceló, que és un fet recurrent en el llibre. No podem oblidar que quan parlem del vocabulari africà també estem parlant de nosaltres, perquè Àfrica era gairebé més important que la península ibèrica en el món romà, per exemple. No? Era allà on te passaven moltes més coses que aquí, almenys durant els anys de la República i més enllà. No? Vull dir que realment estem parlant del nostre món, del món del Mediterrani, i ha estat una cosa molt interessant en el sentit de que aquesta relació que fa el noucentisme, que s'apropia, que no tant s'apropia, sinó que reivindica el classicisme com a algo mediterrani, es produeix també en un moment històric en el qual al nord, Alemanya concretament, la cultura alemana, està reivindicant Grècia com un punt de sortida, com algo propi, com una essència de la cultura alemanya. No vol saber res de Roma, naturalment. I aquí s'està produint una situació completament diferent, no? S'està recollint, s'està ampliant el cercle i agafant tot el Mediterrani, no? Jo, per continuar amb aquesta reflexió sobre ja dibuixos, et preguntaria a veure a tu quin aforisme destacaries dels que has vist? A mi m'agrada molt el Persevera, Persevera. El que hi ha al final. No sé si... Perquè em sembla una... Em sembla que s'ho està dient el Miquel Barceló ahir mateix, no? Crec que s'ho està... I a més ho emmarca... Exacte. Ho emmarca, no? És com si fos un llorer o alguna cosa així... És un llorer, no? Jo crec que està, és com un autorretrat, també, el Persevera, Persevera. Va sortint autorretrat en tota l'obra i, evidentment, en tota la seva trajectòria és constant, no? Aquesta, fins i tot a Venècia va presentar unes obres molt espectaculars que eren goril·les, grans goril·les, semblava el floquet de neu, no? En grans formats.
i deia que era un autorretrat seu. O sigui, hi ha tot el tema de la ironia, que és importantíssim, que aquí ho tindríem per una, altra, per una hora, per parlar de la ironia de l'autocrítica en Barcelona, no? Que també se n'enfot a la seva pròpia imatge com a enfant terrible, tota aquesta imatge d'ell mateix, aquesta imatge mediàtica, que ell també ha contribuït a formar. Però el Perseverar, Perseverar em sembla un autorretrat també. No? Amb aquest llorer que és com dir, bueno, i a mi em sembla que és el final, no, de l'obra, que és com dir, bueno, aquí s'acaba, aquest és com la signatura, no? I a més és s'ho diu ell mateix, que continua amb la mateixa, continua perseverant, que és una de les grans qualitats d'aquest artista, no? Que és la seva constància i el ser com molt tossut amb el seu i amb el seu vocabulari, i li és igual la moda que hi hagi, és el seu llenguatge, i amb això és molt honest. Sí, jo penso que fins a cert punt aquest llibre és com autobiogràfic. D'alguna manera hi ha un element d'autoreflexió de l'artista envers si mateix a través del coneixement de l'humanitat, del coneixement clàssic. Com diem coneixement clàssic, estem dient el coneixer tu mateix, no? És la cultura que portem tots ja en el nostre ADN. Tu quin altre aforisme t'agrada més? Mira, aquí ara, per exemple, en veiem un. Això és un autorretrat de Barcelona, que és aquell moment, són aquells ulls que estan foradats, i aquí hi ha un joc justament amb l'objecte llibre, un joc d'aquests que només és possible dins de l'objecte llibre, que és que estan foradats i la paraula que es veu a sota, aquí com que la pàgina està una mica aixecada, no s'acaba de veure del tot potser, però quan la pàgina està totalment plana, la paraula que es veu a sota és video, és a dir, veig, no? Hi ha un joc que això de fet és una mica una metàfora del que fa tot el llibre. Video és una paraula que es troba dins de la imatge i que el sentit d'aquesta paraula és justament la funció d'aquest òrgan, no?, que hi hauria d'haver aquí, que és l'ull. I el que fa constantment Barceló és això, és saltar de la paraula a la imatge i de la imatge a la paraula. Potser en podem veure algun altre. Aquí, per exemple, hi ha altres... Aquest no sé si seria un autorretrat, és una mica diferent, potser sí que entraria dins de la sèrie d'autorretrats, no? Hi ha, per exemple, una altra cosa que és interessant de tot aquest conjunt és que, clar, nosaltres ho presentem com una col·lecció, una tria de frases de la saviesa clàssica, de l'antiga saviesa, però de fet són frases que no formen cap sistema de pensament, ni tampoc es presenten com una mena de proposta unitària, sinó que són frases que moltes vegades es responen les unes a les altres, moltes vegades contrasten les unes amb les altres. Per exemple, hi ha la frase cèlebre de Plaute, que després la recupera Hobbes i que té una llarga tradició a Europa, que és aquesta de l'home és un llop per l'home, i al costat, o no gaires pàgines més enllà, n'hi ha una altra, de Sèneca, que diu l'home, cosa sagrada per l'home. I, per tant, aquesta tria és una tria plural, és una tria contradictòria, no? I Joan Fuster deia allò de les meves contradiccions són les meves esperances, o sigui, en aquest sentit, el que hi ha aquí no és una presentació del món clàssic com una mena de recepta tancada vital, sinó més aviat el que hi ha és un debat, és una tensió, no?, que es va manifestant a tot arreu i que jo crec que lliga molt amb la pintura de Barcelona, també amb aquest refer-se constantment, no?, i amb aquestes respostes, amb aquests miralls, etcètera. Sí, aquest sí que té, és clarament. Aquest és justament el que comentava abans del Miquel Barceló Pinotxo. No sé com anem de temps. Encara tenim 5 minuts, no? Una cosa així. Sí, jo voldria incidir en aquesta cosa que has dit sobre que no és realment un recull de la cultura clàssica, en primer lloc perquè hi ha aforismes que són posteriors, hi ha aforismes de fins i tot arriba fins al segle XVIII, hi ha Erasmus, hi ha Tomàs d'Aquino, hi ha molt d'altres. És una mena de recull
de la saviesa de la nostra civilització, d'alguna manera, no? De fer-nos de reflexionar sobre la cultura que ens ha fabricat i que encara tenim, de la qual encara vivim, no? I en aquest sentit, m'agradaria insistir en la importància que té el fet de que la pròpia Bernat Metge i el fet de que aquí tornem a establir aquesta relació amb aquest passat tan interessant en el moment en el que el senyor Francesc Cambó decideix crear la Bernat Metge, i per allò troba en el Joan Estelric, que és un senyor de Falanitz, igual que el Miquel Barceló, i li encarrega tirar endavant aquesta col·lecció, i que un segle després ara estem parlant d'això, i això és una part essencial de la cultura catalana d'aquest moment, del present. Vull dir, no és quelcom que hagi quedat perdut, com si parléssim de Ramon Muntaner i les seves cròniques, sinó que és el nostre món. Aquests llibres, com tu deies, es van vendre als quioscos i després a Malara. Vull dir que estem parlant d'una reflexió sobre el nostre present. I en aquest sentit el llibre de Barceló és li afegeix una capa més d'una visió que acompanya plàsticament aquest pensament, que podria naturalment esdevenir, jo us faig el repte aquí de trobar un altre artista que hi doni un altre cop de volta en aquest pensament, no? que ens torni a recuperar la capacitat de veure les coses amb altres ulls, no? El mateix amb uns altres ulls. És que precisament Barceló ha declarat moltes vegades que per ell ell no distingeix els clàssics dels moderns, és a dir, per ell tot conviu, no, com si no existís el temps. No? Per ell els clàssics són contemporanis, no conviuen d'una manera natural, no existeix aquesta divisió entre passat i present en el cas de Barceló. Això ho ha declarat diverses vegades, és a dir, que per ell els clàssics són la Bernat Metge com si estigués escrit fa dos dies. Sí, és que a més amb això hi ha una idea que de fet explica moltes coses en Barceló, que és aquesta idea d'intemporalitat que explica també el seu estil, la manera de pintar. No, això que deies que era l'únic pintor en una edició de la Biennale de Venècia, doncs perquè és igual, perquè no es tracta de fer allò que està de moda, no? Sinó que es tracta de fer una altra cosa. I en aquest sentit, hi ha moltes, vull dir, els artistes han fet moltes coses al llarg de la història, però hi ha moments de la història en què ha passat això. Un exemple clàssic d'això, en el camp de la música, per exemple, és Johann Sebastian Bach. Bach era un senyor que es va dedicar a portar fins al límit, fins a la seva màxima expressió, formes antigues. I es va dedicar a fer això tota la vida, a donar vida nova a les formes antigues. Quan ja s'estaven començant a compondre sonates a l'estil del que després seria Haydn i Mozart, i per tant una mena de música que és molt més juganera, molt més lleugera, potser, ell continuava amb les grans formes de la fuga, amb les formes del concert barroc. I bé, això el convertia en una persona... Algú pot dir anacrònica, intempestiva, intemporal. El fet és que era, doncs, el millor creador del seu temps, no? Més enllà de quins eren els corrents que començaven a sortir al seu costat. Bueno, has posat l'exemple de Bach, que és paradigmàtic en el sentit de que quan ell fa les obres més importants, ja està passat de moda. Hi ha una anècdota que trobo extraordinària, que és quan Frederic el Gran, que té com a músic de cambra en el seu fill, Carl Friedrich, ja, no? Li demana que vol conèixer en el seu pare. Li diu que faci venir el pare, que és un senyor molt gran, que viu a Leipzig, i que el faci anar a Berlín, on està el Frederic. I el Bach va a veure l'emperador, i l'emperador és músic, perquè Frederic toca la flauta i composa. I està esperant l'arribada de Bach, que malgrat que ja no està de moda, té un cert respecte, i l'espera amb una tonada que ha fet una frase musical. No? I quan entra el vell Bach, li toca i li diu: què li sembla? I: ah, molt bé, molt bé, li diu Bach a l'emperador. I dos mesos després
Bach li envia l'ofrena musical en l'emperador, que és aquesta frase del dret, del revés, són combinacions matemàtiques infinites de la mateixa frase, i que és una de les grans obres de Bach, però de fet el que està de moda en aquest moment és el seu fill, són els seus fills, i el rococó, no? Ja, ell ha seguit fent el mateix, però es reivindica davant l'emperador dient, mira, això és el que sé fer. No? I en aquest sentit, jo estic d'acord amb tu que si algú defineix en Barceló és aquesta fidelitat a si mateix. No? És un pintor clàssic, és un pintor barroc, com hem dit abans. Podria ser el Tintoretto, no? Sí, i ell mai destrueix. Mai destrueix res que hi ha existit. O sigui, hi ha artistes que i està molt bé, que tot el seu impuls, el seu impuls creatiu, consisteix en destruir coses, no? Destruir coses antigues, dels pares o dels avis, no? Del que han fet. Ell no, ell no és destructor, és un pintor que no, el que fa és reconstruir coses, però no destrueix mai res. Molt bé, doncs ara podríem obrir ja un torn de preguntes. No discutiré que Barceló és un gran pintor, això no, però sí que el que vull dir és que comparant, per exemple, que alguns dibuixos m'han semblat que tenien una certa influència amb aquest, ara no se'm ha anat del cervell, aquest escultor-pintor anglès, per exemple, que és el Bacon, exacte, que m'ha semblat alguns dibuixos que té una certa influència al Bacon. Per exemple, el Bacon és un pintor que retrata en cert sentit el seu temps, amb el sentit dels personatges seus desgarrats, existencials, etc. Però Barceló em sembla que no retrata el seu temps, per dir-ho així. No és bueno, tothom retrata el seu temps, però vull dir, tenint influència de l'Àfrica i, per exemple, el món de l'Àfrica tan terrible que estem vivint, no reflecteix els seus quadres ni de molt. Llavors jo penso que aquesta angoixa de l'home occidental que tant retrata el Bacon tampoc reflecteix. A mi això és el que em sembla de Barceló, tot ser un pintor, gran pintor i tal, si voleu dir-li genial, genial, però que no sé, fa coses molt boniques a les esglésies, per exemple, amb pitxines i el que sigui, però a mi em sembla que no reflecteix el món terrible actual, el món al que pertanyem, que no sé si tindrà molta continuïtat molts anys. Vol dir que no és un artista implicat, no és un artista que incideix en el món, que denuncia, no? No, això, que no és un artista implicat. Sí, sí, estaria d'acord amb això. És que és un pintor individualista, bàsicament. Està parlant d'ell mateix tota l'estona, és la sensació. Però una cosa no treu l'altra. El seu valor com artístic jo crec que és molt alt, però sí, estic d'acord en que no està connectat amb les angoixes del moment. Però tampoc el trobo un pintor de coses maques i boniques, decoratiu, en absolut. Jo crec que parla més de l'individu, no tant del col·lectiu, però no de coses boniques. Abans parlàvem, no?, del tema de la matèria en putrefacció, per exemple, el tema de la sexualitat no és agradable, quan és molt sensual i a la vegada no és agradable, és molt cru. Però sí, està parlant de l'individu tota l'estona, no en parla en col·lectiu ni de la societat, això és així, estic d'acord. La pregunta que ha fet vostè és molt interessant perquè crec que diu moltes coses també de la nostra manera de pensar avui, de què demanem a l'art. No? De fet, segurament el món ha sigut terrible sempre,
Sempre. Segurament en totes les èpoques trobarem coses terribles i l'art no ha sigut sempre una representació terrible de la realitat. Hi ha hagut maneres diferents d'acostar-se a això. En aquest sentit, i això lliga amb aquesta idea de la intemporalitat que dèiem de Barcelona, potser una de les coses que fa Barcelona justament és negar-se a satisfer aquesta mena de necessitat que tenim de vegades avui de trobar un art que ens reconforti en la nostra interpretació del nostre temps. No? De vegades l'angoixa, aquestes angoixes, en lloc de ser angoixes reals, són unes paraules que fem servir per donar una identitat al nostre temps. El nostre temps és un temps angoixat, un temps terrible. D'acord, potser sí. En tot cas, l'artista decideix si satisfà aquesta necessitat o no la satisfà. No? I la decisió que pren Barceló és entrar en la matèria, però entrar en la matèria d'una manera, això, que lliga amb una tradició mil·lenària de sensualitat, de vegades repugnant, de vegades agradable, de vegades això, més plaent o més desplaent, que és aquesta tradició que la Montse explicava molt bé, doncs ve de Lucreci, que de fet és una tradició també epicúria, no? De la joia de viure, que és una cosa que també hi és en Barcelona. No perquè hi hagi moments repugnants vol dir que no celebri doncs, la matèria i la sensualitat. I és molt important el tema de Lucreci i Barcelona, que sempre, jo crec que en molta part de la seva obra parla del desig insatisfet, que és una cosa que també parla de Lucreci, no només el desig sexual, que també, sinó el desig en general humà, de tot, els anhels, tota l'estona hi ha aquesta tensió en l'obra de Barcelona, crec. Però com estem parlant d'una cosa de l'ésser humà individu, no del col·lectiu. Sí, hi ha aquesta frase que ha sortit al començament, que diu, amb els clàssics se'n passa com el mar, com és, intento comprendre'l però mai acabo d'entendre-ho, no? I que això es veu molt, i que és molt barroc, això, naturalment, no? I potser també tindríem que pensar que vivim un temps que, per sort, penso jo, no hi ha cap isme que sigui dominant, el qual és un plaer, perquè nosaltres hem viscut èpoques en les quals hi havia tendències que s'imposaven i el reste eren immediatament despreciats. I avui en dia ens podem permetre realment passar de veure una instal·lació d'un artista conceptual o d'un minimal i després mirant-se un quadre al Barcelona, a veure el Bartolomé Bermejo, que és tot una descoberta. Vull dir que això ens dona un molt, molt, molt més. Vivim en un món que, en contra del que pugui semblar, és un luxe total comparat amb el passat. I això és algo que ho tinc claríssim. Sí, vostè mateix. Que costa, el preu, diguem, No sé si és oportú o no és oportú. Sí, és oportú, és oportú. És oportú. El llibre ha sortit a un preu de 3.000 euros l'exemplar. De fet, no hem parlat de totes les característiques de l'exemplar. Cada exemplar està signat pel Miquel Barceló i conté una làmina especial que es pot emmarcar i té tot l'estoig, tota aquesta forma escultòrica que té. Aquest és el preu amb què surt, podria ser, a mesura que s'exhaureixi l'edició, que aquest preu... 3.000. Sí. Podria ser que a mesura que passi el temps, aproximadament 3.000, ara no, la xifra exacta no la recordo, i el que pot ser és que a mesura que passi el temps, a mesura que s'exhaureixi l'edició, que es vagi acabant l'edició, aquest preu canviï. Això, per com funciona... De moment estem molt gratament sorpresos de la resposta que hem trobat del públic. També perquè és un llibre, clar, és moltes coses aquest llibre, és el primer llibre d'artista, el primer llibre de bibliòfil de Miquel Barceló en català, és la pedra fundacional de la Casa dels Clàssics, per tant, és realment una tasca de mecenatge també el que es fa amb aquest llibre.
I alhora és un llibre, això, que és un llibre que té aquesta naturalesa escultòrica, no? Que es pot desplegar, que es pot convertir en un objecte de contemplació, i a més la mateixa naturalesa aquesta de les frases, que cada frase, una característica d'aquestes frases, això no hi hem entrat, però són frases que de fet han anat canviant de sentit al llarg de la història. Hi ha, doncs, la vida és breu i l'art és llarga, per exemple, que és una de les sentències que surten aquí. Això té un origen mèdic i després al llarg de la història de l'art ha anat canviant de sentit, se l'apropia Ausias Marc, se l'apropia Josep Palau i Fabre. I una gràcia d'aquestes frases és que és la multiplicitat de sentits que tenen. I de la interacció entre els dibuixos i les frases en sorgeixen també tots aquests sentits. Per tant, és un llibre que es pot fer servir fins i tot com un llibre d'oracions, allò de posar-te en una un dia per reflexionar sobre aquella frase i el dia següent doncs, posar-ne una altra. Que jo he tingut la satisfacció de fa una mesada, un amic meu que ha comprat el llibre i vaig estar llegint-lo i veient-lo durant una hora i pico. I penso tornar-hi altra volta, evidentment. Però no hi ha una correspondència entre la frase i la pintura. Jo he gaudit de la pintura, però quan he llegit la frase i m'he quedat, jo és una mica de llatí, no? I a més la meva formació és clàssica, de filosofia, etc. No? I aleshores m'he quedat en la frase més que en la pintura. Encara que he passat de la frase a veure només la pintura, però amb la frase a mi m'ha perdurat molt més i m'ha dit molt més. Per això moltes vegades una imatge val mil paraules, no és veritat. Una paraula, una frase, no pot mai ser representada per multitud d'imatges. I finalment una altra qüestió, bueno, del mar, del mar aquella, que no sé el que és, no? Sant Agustí, en certa forma, també deia sé el que és, sento el que és el temps, no? Però quan me pregunten què és, no sé el que dir, no? I finalment, ara sí, dir que en Lucreci, té la intenció d'alliberar de les temences, de les pors, als homes. En canvi, sí, Miquel Bressol, que a mi m'agrada molt, no? El Gaudi dels ulls, no? Abandona, oblida, com ha dit abans el meu company, oblida aquesta voluntat d'alliberament de les temences i de l'explotació i de la misèria del nostre temps, com sí que, en certa forma, el Bacon ens empeny a xocar contra aquesta societat embrutidora, etc. Perdó. És molt interessant tot el que ha explicat. Sobre la primera part de la relació entre imatges i aforismes, de fet, això que deia vostè lliga perfectament amb una idea que ha sortit, que és la idea que no són frases il·lustrades, no són frases amb una il·lustració, no? Sinó que més aviat hi ha un diàleg, hi ha una dansa fins i tot, hi ha de vegades frases que estan encerclades per la pintura i naturalment la resposta de cadascú, la resposta individual de cadascú és diferent, no? En el seu cas, doncs, les frases han tingut més ressonància, segurament per la seva formació, no? Però és molt interessant. Sobre l'última part, la de les temences, això té tota la raó, que Lucreci parla amb la intenció d'alliberar l'ésser humà de les temences, i ho fa, però hi ha una cosa que és molt interessant, perquè jo crec que Barceló fa una cosa molt semblant a Lucreci justament amb això. El que no fa Lucreci
És, per alliberar de les temences, el que no fa Lucreci és centrar-se en les injustícies del seu temps o en les coses terribles del seu temps. No, el que fa Lucreci és dir, al final, som àtoms capaços de plaer i capaços de dolor, i res més que àtoms, i, per tant, gaudim d'aquesta condició nostra, material, sensual, intentem viure d'acord amb això, d'acord amb les nostres possibilitats de sentir plaer. I jo crec que Barceló fa una cosa bastant semblant en el sentit que et mostra la matèria en tota la seva diversitat, en tota la seva riquesa, de vegades repugnant, de vegades agradable, però en el fons hi ha una celebració de les possibilitats de la matèria, crec jo. Naturalment això ens portaria molt lluny, la seva visió és tan legítima com la que exposava jo, però jo crec que Barceló, de fet el que ha dit la Montse em sembla que té molt de sentit, que lligui amb aquesta tradició. Sí. Hola? Sí. Jo estic d'acord amb aquesta visió, amb aquesta lectura que feu, que és un diàleg. Justament el llibre, el que proposa Barceló és una lectura, la seva lectura. Jo no sé si és estrictament la matèria, és veritat que ell treballa la matèria, però finalment em sembla que el que proposa sempre és aquest miracle de la vida. És a dir, que la matèria es fa viva. És a dir, quan parles de l'àtom, la sopa que remenes, el mateix objecte de transició que és el fang és que està cap al camí d'esdevenir alguna cosa que batega. Jo sí que discreparia d'aquesta idea de que Barceló no està implicat. Jo penso que sí. Si repreneu el que sortia a la pantalla, aquesta barca amb aquests pescadors, que no sé si és una mallorquina, però que és, hi ha un mar, hi ha aquesta obsessió de l'aigua, del mar, que és com el foc, aquest constant indefinit que no sabem copsar. Si no hi veieu en aquesta barca, no hi veieu pescadors, però no hi veieu un trajecte amb uns esquelets i no hi veieu la mort i no hi veieu una pastera, més implicació que aquesta directa, és una lectura potser massa lata, potser massa, però li podríem fer una interpretació en aquest sentit, és a dir, això seria una implicació directíssima. Finalment, el que vull dir és que el més important és aquest bategar de la matèria i dels colors i que simplement això és el diàleg i una lectura molt personal i és la seva lectura. Em fa pensar que té un parell de pintures de l'època de Mali en què es veuen dues embarcacions, es veu una embarcació avassar de gent que són dels anys 80 però, o a principis dels 90, no recordo molt bé, però fan pensar en les fotografies que veiem ara de pasteres, no? En aquest sentit. Sí, una mica avant la letra. Jo estaria d'acord amb que l'aforisme aquest de que una imatge val més que mil paraules és molt discutible, perquè, com tots sabem, al principi va ser el verb i després tot l'altre. Per tant, poder moltes paraules sí que no diuen el que diu una imatge, però una paraula pot dir molt més que el que diu una imatge. Insisteixo en el que he dit abans, que jo crec que no se li pot demanar a un artista una implicació que, a més, sigui evident, perquè ha sortit diverses vegades Bacon. Bacon és un enorme artista del segle XX, és una figura indiscutible que ha marcat la història de l'art i que té un estil molt definit i que sobretot està al voltant de l'home, de la figura humana. És bàsicament el que, amb un 80% de la producció de Bacon és la figura humana, no? Que no és el cas de Barceló en absolut. Jo penso que són dos artistes completament diferents i que és molt difícil trobar més enllà de que pugui recordar de volta un rostre
d'aquí ens pugui recordar una pintura de Bacon, que naturalment que sí, no? No hi ha més preguntes? Gràcies als ponents per les seves excel·lents intervencions i a tots vosaltres per la vostra assistència i la vostra participació. Agraïm especialment a la Casa dels Clàssics per tenir la gentilesa de portar uns exemplars del llibre Àurea Dicta de Miquel Barceló i que els podran veure, que hi ha exposats, bueno, aquí ja el veuen, a fora la sortida d'aquesta sala. Els convido a apropar-vos i a descobrir la saviesa i la bellesa que hi ha en les seves pàgines. A la vostra cadira haureu trobat un targetó amb el contacte de la Casa dels Clàssics pel que vulgui gaudir d'una demostració d'aquest llibre en exclusiva per un comissari de l'obra. Bona nit i gràcies.